Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El Mobile World Congress escalfa motors amb l'objectiu de redefinir el mòbil. El 27 de febrer, el Mobile World Congress tornarà a obrir les seves portes al recinte de la Fira de Barcelona. Aquesta nova edició comptarà amb 1.400 companyies, 106 de les quals seran espanyoles, i dins aquest grup n'hi ha 52 de catalanes. Segons el conseller delegat, John Hoffman, el Congrés se centrarà principalment en els executius de tot el món, no només en l'àmbit de les telecomunicacions, sinó també de les empreses que participen en aquesta indústria, com les financeres o de salut. Redefinint el mòbil és el lema de l'edició del 2012 del Congrés, ja que, segons Hoffman, a part dels terminals, ara es parla de mobilitat, un concepte que ha d'anar molt més enllà. També ha destacat que cal fer servir la telefonia mòbil per a casos com, per exemple, que la gent dels països en vies de desenvolupament puguin accedir a informacions mèdiques, i també ha qualificat la mobilitat com a manera de millorar l'eficiència energètica. En l'edició anterior van passar pel recinte 60.000 persones i l'organització no descarta que enguany se superi la xifra.